però al final fas una carta més fresca, també és lo divertit, no? Improvisar una mica, no tenir tot tan preparat, sinó doncs això, venir aquí, jo he estat aquí donant voltes pel matí i és com t'inspires, no? És una font d'inspiració, olores, toques, veus el producte, els barreges, productes de temporada i surten, crec que receptes molt bones barrejant amb les diferents verdures o peixos o carns que hi ha al mercat. Jo recomano que els restauradors vinguessin un cop a l'any o cada 6 mesos per agafar idees, per veure el producte, per veure una miqueta com ve a l'origen i com li arriba amb ell a través del seu proveïdor, m'entens? És el maco de la nostra professió, el poder transmetre, el poder gaudir-ho d'ara i aprofitar la màgia del producte, perquè si tot l'any menges de tot és avorrit, no? A vegades quan esperes alguna cosa és com un regal, que l'estàs esperant. Benvinguts a Converses de Proximitat. Avui ens endinsarem a un món on veurem que la proximitat acaba unint el cos i l'ànima, la gastronomia. Veurem com Mercabarna acaba unint els productors amb els restauradors, amb els restaurants, amb aquesta gastronomia. I per això tenim 2 convidats de luxe. Tenim a la Carlota Clavé, la xef de la Gourmanda, i en Pipo, de Colofruit. La xef de la Gourmanda, la Carlota, jo diria que ets una apassionada de la cuina, però també de la tradició, de la cuina catalana. I tant. I, per tant, per tu la proximitat ha de ser important. Moltíssim. És vital, és la meva energia i el meu motor que engeguem cada dia a la Gourmanda i creiem molt amb els productes de proximitat, creiem amb la salut, que ens dona salut, ens dona frescura, ens dona qualitat, ens dona territori, vull dir que la proximitat l'hem de preservar nosaltres, l'hem de cuidar, respectar, hem de creure en la natura, amb allò que ens dona cada estació, cada moment de la terra, del mar. A més, estem aquí en un lloc estratègic que crec que és un punt òptim per l'entrada de mercaderies d'arreu, que també està molt bé, vivim a Barcelona i és molt, vivim de moltes cultures, però hem de preservar la nostra, la catalana. I estem envoltats aquí de verdures d'ara de temporada, no? I estem acompanyats pel Pipo. Jo, per mi, el Pipo, t'he de confessar que per mi és el gurú de la patata, perquè ja fa molts anys que treballo amb Colofruit, no sé, farà uns 20 o 20 anys. Por ahí. I cada vegada que volies trobar una patata que et vagi bé per fregir, per coure, quina és la millor patata, sempre... El Pipo ens ho resol, no? La pregunta és com afecta per tu la proximitat en el teu negoci? Aviam, a mi m'afecta directament, perquè el problema és que les temporades són més curtes, en proximitat, i hi ha menys productors. Llavors que el preu puja, no és tan competitiu, però hi ha sinergies que es poden aprofitar, sobretot amb el tema de cultius hidropònics, perquè aquí tothom està a la mateixa altura. Tot el que siguin cultius hidropònics d'enciams i de productes així de molta aigua, més o menys ho posa tothom a l'altura i aconsegueixes un producte més fresc, que poden ser els enciams vius, els mezclums, i tot això mirem de fer-ho a zones molt recollides, com a Sant Boi, que tenim un productor, i el que són les herbes fresques les fem al Maresme. I d'aquesta manera aconseguim més contacte amb el proveïdor, un tracte més directe i diari, i el que passa que hi ha productes que no es poden cultivar aquí perquè la raó és el preu. Vosaltres sou experts en restauració, és a dir, que sempre manteniu el contacte directe amb els restaurants. Sí. Això fa que tot es vegi d'un prisma diferent, perquè a Mercabarna ja veiem que aquí hi ha un bullici, aquí s'ha d'atendre mercats, s'han d'atendre diversos tipus de negoci, no només restaurants. O sigui, aquí hi ha moltes coses que van a les llars, no? Sí. La vostra visió enfocada a la gastronomia és diferent? No. La nostra visió és aconseguir el millor producte a la millor qualitat. També ara ve una mica el tema de preu. Si vols ser competitiu, tens que anar buscant preu. Nosaltres per això fem servir Mercabarna més que comprar directament. Nosaltres el 85% el comprem a Mercabarna.
Per què? Perquè aconseguim un preu molt més competitiu que directament de cooperativa, vale? Reduïm una mica el CO2 també perquè ve tot amb grupatge, vale? I a mesura que van passant les hores vas aconseguint un millor preu. També el tenir un bon nom dintre del mercat, sempre t'aguarden el millor producte, sempre t'amimen una mica amb el preu, vale? I mirem de ser competitius buscant aquest punt. Podeu anar a mirar i remenar. Clar. Lo important és veure el producte, saber què compres, vale? I el preu ja el negociaràs. Quan ells hagin vengut el camió, llavors allà pots negociar una miqueta perquè si l'han vengut una mica més car, a tu t'abaixen una mica més el preu. I tu, Carlota, la proximitat com us afecta a vosaltres? Més enllà de la temporalitat, que ella deia que són... Sí, ara és veritat que amb el canvi de climàtic, no, que està i és, doncs abans no ho teníem com més programat, no? Ara toca aquest producte i podies elaborar la teva carta o el teu menú, el podies tenir més en compte, no? Ara sí que és veritat que hi ha productes que s'allarguen molt més o s'acurten més o ara no n'hi ha. Doncs sí que ens afecta una miqueta a l'hora de produir o de pensar en un menú o en una carta, però al final fas una carta més fresca, també és lo divertit, no? Improvisar una mica, no tenir tot tan preparat, sinó doncs això, venir aquí, jo he estat aquí donant voltes pel matí i és com t'inspires, no? És una font d'inspiració, olores, toques, veus el producte, els barreges, productes de temporada i surten, crec que receptes molt bones barrejant amb les diferents verdures o peixos o carns que hi ha al mercat. No, jo recomano que els restauradors vinguessin un cop a l'any o cada 6 mesos, vale? Per agafar idees, per veure el producte, per veure una miqueta com ve a l'origen i com li arriba amb ell a través del seu proveïdor, m'entens? I això és interessant. I després el teu paper com a distribuïdor, que tu tractes amb el productor. Sí. No tots els restaurants poden parlar directament amb el seu productor. No. Perquè també seria molt complicat, perquè tens molts ingredients, i cada ingredient, però vosaltres sí que feu aquesta feina. Sí. Aquesta tasca la fem. També, com deia ella, intentem cada cop treballar-ho més dintre d'un radi de 100 quilòmetres, és el que tenim estipulat, més o menys. El que passa que tenim el problema aquest, que la temporada és més curta, no tots els productors ho fan, els calibres són diferents. Sí que tens més frescor, però no tens la trajectòria d'una cooperativa que ja tenen establerts els seus calibres, una part ja va en calibre més petit dedicat a supermercats, m'entens? I després fan la restauració més calibrada. Llavors això costa una mica de trobar aquí. Sí, la regularitat, no? És veritat que s'ha perdut una miqueta, però crec que és la gràcia també, no? Perquè a vegades companys, no? Però quants minuts al forn, al porro? Depèn, perquè a vegades et venen porros molt grans, a vegades porros més petits, depèn de la pluja, depèn de la terra. I això acaba sent un valor afegit en el restaurant, és a dir, vosaltres quan ho expliqueu, quan feu aquesta funció, ho expliqueu. Avui això ens ve d'aquí i és més petit, o ha plogut més, o ha plogut menys. Jo crec que és lo maco, aquest contacte amb la natura i que el client ho agraeix també i és salut per ell, saps que ve d'aquí dels camps, d'aquí del parc agrari, tan pròxims, doncs això al client li motiva molt, té molt interès també, que no tot sigui igual, tot igual, tot tan maco, al final el xulo crec que és això, la diferència i la naturalitat. No tots els restauradors pensen igual. Ja, clar, jo és el nostre parer. Hi ha un altre tipus de restaurador que pensa, no, quan més calibre, menys peces necessito a l'hora de manipular, saps? Quan més gran un producte, molt millor, perquè amb un producte ja faig X racions. Clar, hi ha dos punts de vista aquí. Sí, clar. Més adaptat a com seríem nosaltres, no? El restaurant més tradicional i amb més ganes de treballar el producte de terra i que no té una carta a 6 mesos vista, Clar, tu ets una defensora de la cuina catalana. Sí. I això, doncs, ara és una singularitat a Barcelona. No ens trobem gaires restaurants que estiguin fent aquesta feina. Però crec que un paper important ha de ser precisament tot el que surt d'aquí, la proximitat, no?
I tant, i tant. O sigui, Mercabarna és vital pel nostre dia a dia, per la nostra feina. Sense ells, què faríem? No? Com cuinaríem? No? Pues, al final és tot, no? Quan fas un plat o una carta, penses des del pagès, que està a la terra, fins al comensal quan rebi el plat. No? És tot, és el tot. I crec que hem d'anar tots per aquí i hem de defensar el territori, els productes de qualitat, de temporada, ens donaran vitamines, no? És el que parlava abans, salut, que al final menjar és salut. Si mengem qualsevol cosa ben feta, mal feta, amb olis que no són de qualitat, no, hem de menjar bé, hem de tenir un temps de plaer, a més també ens venen les emocions, no? També quan mengem, les emocions dels aromes. Ai, no sé, és tan maco i tan romàntic, no? Jo a vegades soc molt romàntica, però m'agrada ser així, no canviaré. La filosofia amb l'Ignasi, no? El meu marit a casa, doncs, i a la gourmanda que és casa, és aquesta, i la volem defensar fins al final, no? Vull dir, i ens fem amics dels pagesos, no? Jo vaig molt al parc agrari, miro la terra, oloro, toco, això m'emociona. I aquesta connexió precisament del que parlaves ara amb el sector primari, sí. Creieu que s'havia perdut? Sí, s'havia perdut. S'ha recuperat, perquè molta gent ha apostat per cultivar a Sant Boi i zones properes a Mercabarna, però s'havia perdut. Perquè cultiven a prop de Mercabarna pel tema de logística, i s'han anat buscant amb distribuïdors com jo un mercat diari que dintre Mercabarna no el trobaven, que és el mercat de les bledes que no són tan perfectes i al fons de caixa ja no poden posar-ho. Llavors, es busquen per la indústria de quarta gamma o ens busquen per nosaltres que també venem bledes de qualitat i fresques, però no tan regulars. Llavors han tirat més als distribuïdors, ens venen directament, i així aconsegueixen ells a pal·liar el que és el dia a dia del seu camp, perquè molt producte el tindrien que tirar, si no. I tot aquest producte que nosaltres li donem un valor com a cuiners, i després us demanem, heu trobat una pujada, em refereixo a carxofa de la Prat, espàrrec de Gavà, el pèsol... La gent cada cop et demana denominacions d'origen, que t'obliguen a tenir dos vessants, perquè n'hi ha que sí i n'hi ha que no. Hi ha un que va a preu i un altre que, com deia ella, en plan romàntic. Sí. I llavors, clar, aquí hi ha dos balances, no? I això creieu que contribueix amb aquesta unió del sector primari amb el consumidor final, és a dir, el client del teu restaurant? Sí? Sí, jo crec que cada vegada el client vol saber d'on ve, saber quina és la temporada, com l'heu cuinat, té molt interès. A nosaltres també ens pregunten. Sí. L'origen, clar, nosaltres igual cada 10 dies canviem de productors i tenim que anar mirant les caixes perquè, clar, aquí li perds una mica el rastre a Mercabarna, saps? El que passa que totes les caixes venen documentades i nosaltres fem el seguiment, no? Pero sí, el preguntan denominación de origen, de dónde viene... Cada cop busquen més informació. I vosaltres després, per exemple, se m'acut, si hi ha una falta d'aigua no hi ha patata, parlant de la patata, i patata del territori hem estat uns anys que... Complicat. Malament, molt malament. Clar, quan et trobes amb que no tens patata, us heu de multiplicar per... Mira si ha canviat la cosa, que el que abans era patata Mona Lisa, que tenia un consum d'aigua elevat, ja no es fa. O sigui, la llavor Mona Lisa ja no es ven, i és a gata. La gata que té un consum molt menor de la meitat que la patata Mona Lisa, és més seca per dintre, que tu també a l'hora de fregir gastes menys oli, i té més almidó. Que això comporta que té més sabor, queda més cruixenta quan la fas, queda molt més fàcil de treballar, i això anirà passant amb moltes varietats. M'entens? Per què? Perquè van buscant coses que no... llavors que no necessiten tanta aigua, llavors que no necessitin tanta llum, llavors que no necessitin tant de temps al camp, i cada cop van acotant
al sector, no? De les produccions. Clar, per la sostenibilitat, no? És una recerca que heu de fer que trobo que està perfecta per tots, no? Al final, pel planeta, que hem de pensar en el futur. Està molt bé. Quan tens un problema d'aigua, tens que buscar una llavor que no necessiti tanta aigua, que les produccions siguin molt més llargues, que el producte sigui un calibre major, saps? Que sigui més gran, i tens que anar buscant coses així. El que m'agradaria saber és quins reptes us enfronteu tots dos, que contesti un o l'altre, no ho sé, o tots dos, o us enfronteu amb poder treballar amb productes de proximitat. Poquets, Jo, per la meva part, suposo que des de la part de la pagesia en tenen més, no? Nosaltres anem de la mà d'ells, ens deixem aconsellar. Per tu no és un repte? Per mi no, per mi crec que és algo positiu, no? Sempre, vull dir, són coses reptes, però positius, no? Sempre explicant al client, doncs has de tenir, crec que encara millor, més contacte amb el client, més proximitat, més temporalitat, més frescura. I no tens queixes perquè algú vulgui carxofes al mes d'agost, per entendre's? No, la gent ho entén, no? Jo crec que ho han d'entendre i els hi fem explicar. Nosaltres hem de ser els conductors, no? Doncs avui, ara no pot ser, ara no toca la carxofa. I això, jo sempre, quan venem algun plat o l'Ignasi, sempre diem, ara és de temporada, aprofiteu, us trobareu millor perquè esteu menjant totes les vitamines necessàries que demana el vostre cos. Esteu menjant frescura, serà molt més gustós, més bo. Vull dir, no us ho perdeu, mengeu temporalitat. Llavors, reptes d'explicar, que al final és el maco de la nostra professió, el poder transmetre, el poder gaudiu d'ara i aprofiteu la màgia del producte, perquè si tot l'any menges de tot és avorrit, no? A vegades quan esperes alguna cosa, és com un regal, que l'estàs esperant i dius, ostres, jo per exemple espero molt, m'encanten les figues. L'espero, no? I quan arriba la figa, uau, l'aroma figa i és com una sorpresa. Doncs ara la carxofa també l'estava esperant, ja la tenim, no? I la gaudim. Doncs això crec que és la màgia de la cuina i és el repte, però és un repte agradable, diguéssim. A mi em fa l'efecte que tu no ho vius tan agradable. No. És diferent, m'entens? És diferent. Però bueno, amb això té raó, perquè cada cop la gent està treballant més amb el producte de temporada, ja no només pel preu, sinó també per la qualitat, perquè el carxofa pots trobar tot l'any, però no és la mateixa qualitat la que es fa al Mediterrani que la que es fa bé de França, no? Clar. Llavors, la gent ho va entenent i llavors diuen, tocaré coliflor o tocaré cols o tocaré un altre tipus de producte, no? I comencen a canviar una mica el xip. Pensa que jo tinc clients que fan carta a 6 mesos, a un any. No pots fer una carta a un any. Tens que fer una carta de 2 mesos vista, com a molt. Pensa que també al principi de la temporada el preu és un 200% més car i a final de temporada és un 200% més car. I el producte no té la mateixa qualitat que quan comença la temporada. Llavors, això també s'ha de tenir en compte. Aquest seria el missatge que li donaríeu al consumidor? És a dir, consumir en temporada perquè és quan és millor. Ella ens diu que l'Ignasi els explica que així mengen tot el que necessiten i tu els estàs dient que... Aviam, jo he vengut aquest any a carxofa a 15 euros al quilo. La gent sí, demana carxofa, però quan veuen el preu te la tornen. I penses, llavors per què me la demanes si no estem en temporada? Què els diríeu al consumidor? Que s'estudiessin les temporades. Estudiar temporalitat. Sí, que vagin a mercat, que vagin aquí a Mercabarna, que vegin el producte, que l'olorin, que el toquin, que cuinin i aleshores se n'adonaran si agafen una carxofa un mes que no toca, ara estem parlant de la carxofa, qualsevol producte. No tindrà el mateix aroma, no tindrà la mateixa textura, no el cuinarà igual, és que no s'expressa igual. Vull dir, quan no és temporada, tot té el seu cicle vital i no pots anar contra natura, hem d'anar respectant la natura. Hem d'anar amb ella, de la mà d'ella. I tens alternatives. Si no hi ha carxofa, doncs pots posar una altra cosa. Entens? La prova està que calçots són 3 mesos. I la gent no en demana a l'agost calçots. Clar, és veritat, el calçot és una temporada molt estable i no hi ha més. Ho tenim conscients, som molt conscients, no? I és quan gaudim de les calçotades, quan ens reunim amb els amics, no?
Aquí ve la part de l'emoció i de la història. També al mes d'agost una calçotada no pinta res. I això no pot ser dolent perquè, per exemple, quan t'ho marca molt, és com la castanya. La castanya no només dura el dia de la castanyada, dura més dies i sembla que només sigui per aquell dia, no? Sí, bueno, clar. Ara la castanya... És com el raïm de Cap d'Any. El raïm de Cap d'Any que et trobes a les bosses és un raïm d'Elda, ¿vale? És Elda, ¿vale? I és un raïm més petitet, ¿vale? d'Alicant, de la zona d'Alicant. ¿Vale? I aquest raïm només es cultiva per això. Per això. Tu el dia següent vas a buscar aquest raïm i ja no el trobes. Ja no hi és. I no el vens. O sigui, el dia següent jo intento vendre'l i ja no el vendré. Tornaré a vendre el gros. El gros, sense pepites i tot el que hi ha al mercat. Entens? Però aquest raïm desapareix fins a la campanya següent. Llavors, bueno, també tens que afinar molt la compra. Sobretot en fetges així has d'afinar molt la compra. No pots comprar més castanyes d'ou habitual, no pots comprar més raïm d'ou normal perquè ja el dia següent ja no serveix per vendre. I, bueno... I com veieu l'escenari global de la gastronomia? Quina salut li veieu? Bueno... Jo bona, no? Escenari? Sí, jo bé. Jo crec que també tindria que ser un món més professional, ¿vale? I tindria que haver unes normes, no? A l'hora de tenir un restaurant, no? De marcar-te l'etiqueta com a restaurant fiable o no fiable, no? Els fiables serien... Voleu dir aquells segells com a França? Sí, això està molt bé, Això està molt bé, aquesta distinció. Allò del fet a la maison, o sigui, de quan algú cuina a casa o es compra de fora, diguéssim. Si tu et sentes i et posa gamba roja o embotit ibèric, que realment sí, això... Clar, no hem d'enganyar, no? Perquè al final, quan enganyes o quan les coses no són de veritat, al final surt. Jo penso que surt i que el client en sap i diràs una vegada però no t'enredaran més. I també confusions, no? Perquè al final anem a vegades tots amb confusions que no són les reals, no? I s'ha de saber que aquest producte és així, que està fet d'aquesta manera, que hi hagi com, diguéssim, una llista, no? O algú que ens guiï, no? Unes guies mínimes, no? Que crec que també es podria educar des de, no sé, potser des de les escoles ja, no? Podríem anar allà, no? Perquè a vegades no sabem i des de ben petits que sapiguem d'on venen les coses, per què, i com es mengen, i com se cuinen. Vull dir, crec que ens falta cultura des de ben petits, cultura gastronòmica, de producte, crec que podríem començar des de ben petits a... És a dir, posar límits i educació. Sí, aniria bé, perquè a vegades informació també, perquè ja a vegades estem desinformats o la informació que ens han donat no és la correcta. I això també ens fa tornar-nos una mica... Creieu que aquesta intoxicació d'informació de vegades ens arriba perquè hi ha algú que té un interès en vendre no sé què i t'explica... Clar, sí. I aleshores aquí ve l'errada, l'errada i no estem... Això és responsabilitat del restaurador. El restaurador és el que posa la carta, és el que té que arribar al comensal. I no n'hi ha més. Si tu poses ibèric, és ibèric. Si poses... és de bellota, és de bellota. És aquí on està la base, perquè el que se senta a menjar i et demana un bellota o un ibèric, tonto no és. Per això t'ha de demanar bellota i ibèric, si no et dirà, traiem un jamoncito, m'entens? Sí. Una mica la base és aquesta. Sí. Doncs moltes gràcies i a vosaltres tenim molt clar que si consumim proximitat tindrem més salut, cuidarem el territori, ens cuidarem a nosaltres mateixos i cuidarem de les nostres famílies. Recordeu que des de casa és com ho podem garantir. Moltes gràcies per ser-hi.